Dissabte 23 de desembre, el tió va passar per la sala municipal per cagar els seus regals als infants d'Arenys de Munt. Durant tot el matí, els nens i nenes s'hi van apropar per donar-li de menjar. Ja sabem quins són els gustos gastronòmics del tió. Li encanten els torrons, els polvorons, les neules, les galetes, l'arròs i altres aliments envasats. Després, a la tarda, quan el tió ja va acabar de fer la seva digestió, va arribar el moment de fer-lo cagar al ritme de la coneguda cançó. Hi va haver una xocolatada gràcies a la col·laboració del Club Ciclista i també es va sortejar una bicicleta cedida per Moonbikes i entrades per Jalpí Aventura. Un any més, doncs, hem de donar les gràcies a tota la gent que participa en aquests aliments i també a les entitats, empreses participador, que participen d'aquesta activitat. L'era que dona dos menús de migdia de cap de setmana en paella o la bicicleta de Moonbikes, o el Club Ciclista, que ens ajuda amb la xocolatada i la PAM, i tantes entitats, com també Jalpí Aventura, i, bueno, sens dubte, els voluntaris que estan aquí al peu del canó. En total, el Tió Solidari ha recaptat uns 400 quilos de productes que aniran destinats al Banc d'Aliments d'Arenys de Munt. D'altra banda, cal recordar que fins al 28 de desembre es pot col·laborar amb la campanya Un somriure no té preu, que consisteix en fer un regal a un nen o nena del poble en una situació econòmica desfavorida.